Hola, avui us explicaré un pastís de xocolata, que per distingir-lo d'altres que us explicaré més endavant, en direm pastís de xocolata bàsic. Bàsic perquè és bastant fàcil de fer. Per fer-lo necessitem 125 grams de mantega, 200 grams de sucre, 5 ous, 125 grams de farina, entre 8 i 10 grams de llevat i necessitem també 500 grams de cobertura de xocolata. 500 grams de cobertura de xocolata que podeu comprar a Xocolatíssim, al carrer Puigmartí 10, on hi trobareu tot el que vulgueu sobre xocolata. Aquesta és una cobertura sense llet, és una cobertura de xocolata negra que té un 62% de cacau. Per fer el pastís en necessito uns 250 grams, perquè els altres 250 que hi ha els faré servir per la cobertura del pastís. Hem de tenir el forn preescalfat. Els forns tots són diferents els uns als altres, depèn de que sigui un forn de gas, de que sigui un forn elèctric, de que sigui un forn de convecció. En el meu cas és un forn de convecció, el tinc justament amb l'aire circulant, el tinc a 185 graus i el poso a la part més baixa del forn, el pastís. El número 1, el pis número 1. Però, depenent del vostre forn, ho podeu posar més amunt, més avall, amb més intensitat o amb menys. A més, tinc un pot amb aigua que s'està escalfant per poder-hi desfer al bany Maria la xocolata. Per poder-la desfer tinc a dins un altre pot, que en aquest cas és un estri especial per fer les coses al bany Maria, però que no cal que sigui així. Només que tingueu un pot que pot anar al foc, que pot anar dins d'un altre pot que està al foc, ja en teniu prou. El cas és que la xocolata es desfaci sense entrar en contacte amb l'aigua. Per desfer la xocolata al bany Maria posarem primer la mantega. I després esperem que es comenci a fondre una mica i podem posar ja la cobertura de xocolata. Tindrem també un bol preparat per poder-hi barrejar els ingredients. En aquest bol hi trencarem d'un en un els 5 ous. Després mirem com està la xocolata, que ja es comença a fondre amb la mantega. Li anem donant unes quantes voltes, li anem remenant. Encara li falta una mica. Empastifarem amb mantega una mica fosa, una mica desfeta, una mica tova, el motllo del pastís. Que com veieu és un motllo, aquest és de suflé, però podeu fer servir qualsevol altre motllo que tingui més o menys, uns 20 centímetres de diàmetre, 18, 20... No cal que hi hagi una capa de mantega gaire gruixuda, el que cal és que estigui tot el motlle empastifat. Anem a mirar com està la xocolata. Ja comença a estar bastant desfeta, però encara li falta. Veieu que va adquirint una textura llisa i brillant. És brillant gràcies a la mantega. I ara començarem a barrejar tots els ingredients mentre se'ns fa això. Posem el sucre amb els ous. Preparem aquí. Preparem la farina. Agafem el batedor, naturalment si teniu una màquina per fer massa, doncs feu servir la màquina. Jo no en tinc perquè trobo que ocupen molt espai a la cuina.
També, evidentment, ho podeu fer amb la mà. De fet, jo moltes vegades començo fent-ho amb la mà i després continuo amb el primer. Ara hi podeu anar afegint de mica en mica la farina. Heu de procurar que no quedin grumolls amb la farina. Mirem una mica com està la xocolata. Ja gairebé tot està desfet. Ens ha quedat una xocolata ja desfeta i homogènia i molt brillant. La mantenim amb el foc apagat, però al bany Maria perquè no se'ns qualli la xocolata, tot i que trigaria una estona a quallar-se, però quan es refreda es queda quallada, o sigui, es queda presa. Segurament si aquest vídeo el veiés algun o alguna professional de la cuina, dirien que hi ha moltes coses que són inexactes, però jo us ho explico com a cuinera amateur, que sempre m'ha agradat molt cuinar. I fa molts anys que cuino. I ara que ja està ben remenada tota la pasta, tota la massa, i que no hi ha cap grumol, podem barrejar-hi la xocolata. Ho torno a deixar en remull, perquè després, en el bany Maria, perquè després, si convé, si vull puc desfer més cobertura i posar-la desfeta per sobre del pastís. Ho remenem bé perquè no quedin estries d'aquesta mena, perquè algun dia farem un pastís que es diu merdrer, que justament ha de quedar, però ja ho veureu com es fa, ha de quedar el color blanc i el color marró separats, de manera que sembla una mica el marbre. En aquest cas, aquest pastís ha de quedar ben barrejat. Ara ja tenim una pasta ben homogènia, i ara aquesta pasta la podem posar en el pastís, en el motlle. I ara posem el motlle al forn durant, en el meu cas, uns 25-30 minuts. Però, esclar, depèn molt de cada forn, per tant, l'haureu d'anar vigilant. Ara bé, és important no obrir el forn, sinó vigilar-lo des de fora, perquè si no, el llevat, que està començant a pujar, es desinflaria de cop i us quedaria un pastís pla. I el que es tracta és que pugi aquest pastís. Naturalment no puja com un suflé, però ha de quedar esponjós. Per tant, el deixarem sense obrir-lo i els 20 minuts, 20-25, mirarem quin aspecte té i entre els 25 i 30, en el meu forn, ja es podrà apagar. Ara faré la cobertura per cobrir el pastís. De fet, es podria deixar sense cobertura, també és bo, però a mi m'agrada més amb cobertura. Aprofito la mantega que m'ha quedat d'embrutar el motlle i una altra vegada el bany Maria amb un cassó dins de l'aigua, que no toqui l'aigua de xocolata, i aboco la resta de la xocolata, 250 grams. I de tant en tant
Ara remeno. He d'esperar que estigui desfeta. No trigarà gaire, però m'he d'esperar una mica. Després, quan tingui la cobertura posada i s'hagi refredat una mica, també el puc decorar amb, per exemple, hi ha moltes coses per decorar, però puc fer servir, per exemple, aquests fideus de colorins. A mi particularment m'agrada menys amb els fideus de colorins, però si és per criatures, a les criatures els encanta això, o els encanta altre tipus de decoració. Això també ho podeu trobar xocolatíssim. Ara això sí, quan hi poseu decoració per sobre, espereu que estigui una mica fred el pastís. No totalment fred, perquè si no no s'enganxaria, però sí una mica fred, perquè si està massa calent, molta de la decoració, com que també és feta de xocolata, es pot desfer. Bé, ara ja tinc la cobertura desfeta i ara ja la puc llançar per sobre del pastís. I ara després, quan estigui una mica més freda, hi puc posar la decoració, que com deia, tinc aquests fideus de colors, però que hi podria posar d'altres coses. A la botiga, xocolatíssim, i tenim fideus de xocolata, i tenim rínxols de xocolata blanca, i tenim lluentons de xocolata negra, lluentons de xocolata blanca. Qualsevol cosa d'aquestes serveix per decorar el pastís. I insisteixo, als nens i nenes, les criatures, els agraden més els de colorins. Ja veieu com queda amb la cobertura. Ara, tot i que està encara una mica massa calent, però perquè veieu com queda amb la decoració, li posaré els rínxols, els fideus de colors, i així veieu totes les etapes que té el pastís. Insisteixo que també el podríem fer sense la cobertura i sense els rínxols, també seria bo. Teniu 3 possibilitats de presentació. I aquest és el pastís de xocolata, que en diem bàsic, i després, més endavant, us en ensenyaré d'altres, de postres de xocolata i de pastissos de xocolata. Que vagi de gust!